Avui és un dia, jo crec que ella s'ha dit, un dia d'agraïment, de donar les gràcies per tota la feina feta per les entitats durant aquesta pandèmia, però per tota la feina que heu fet des de la vostra creació. I també un dia de reconeixement cap a tots els esportistes del nostre municipi, de diferents disciplines. Avui hem vist un tas de moltes de les nostres entitats, però també d'altres esports potser no tan coneguts, amb les quals hi ha ballaranencs i ballaranenques que hi posen la seva ànima, hi posen tot el seu esforç i que porten també el món de Vallirana per allà on van, també a nivell internacional, com hem pogut veure. Divendres 5 de novembre es va celebrar un acte de reconeixement a les entitats esportives de Vallirana per la seva tasca realitzada durant l'any 2020 en el context de la pandèmia, així com també els mèrits dels esportistes i les esportistes locals. Un acte presidit per l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, i el regidor d'Esports, Manel Vázquez, que es va celebrar al restaurant Selva Negra i va servir d'homenatge a un dels eixos principals del municipi, com és el cas del teixit associatiu i totes les persones que hi formen part. Doncs la veritat és que ho valorem molt positivament, estem molt contents, estem molt agraïts per la resposta de les entitats, volíem fer un homenatge, volíem retre un gran reconeixement a les entitats ben merescut per tot el que han hagut de patir durant aquest any i mig de pandèmia, i la veritat és que era també tornar-nos a veure aquesta retrobada tan ansiada després d'aquesta pandèmia, després d'un temps en què ha estat molt difícil entrenar, no es podien fer partits, no hi havia lligues, fins i tot havia estat totes les instal·lacions tancades, i la veritat és que és molt important posar en valor l'esport, perquè l'esport és salut, tant física com mentalment, i a més és un element de cohesió social i de fer poble. La nit de l'esport es va celebrar amb dos grans blocs, sent el primer un reconeixement a les persones més destacades de cadascuna de les entitats i el segon el lliurament dels premis als millors esportistes de la temporada 2020-2021, tant en la vessant d'equip com a títol individual. L'acte va estar amenitzat per la música jazz de Laia Porta Quintet. Enhorabona a tots els premiats i gràcies per fer possible aquesta nit tan especial. Ara estem en processos de classificació pel Campionat del Món, hem de fer unes marques en piscina, després ens classificarem per una Copa del Món i allà seleccionarà la gent que va. I estem en ple etapa d'entrenament i ja està, a seguir entrenant. Enhorabona pel premi. Gràcies. Contenta perquè l'Ajuntament de l'Ajuntament Sí. Bueno, no. Realment no. Mai havia participat a la nit de l'esport, em van dir que era finalista, doncs vaig venir i encantada de poder viure a Vallirana, practicar esport a Vallirana i en el fons doncs és gràcies a les entitats que he arribat on he arribat, com el Triatló Vallirana, que és on em vaig iniciar i supercontenta. Pues que m'ha agradat molt agafar el premi i m'ho he passat molt bé. Molt agraïda de formar part d'aquest poble, d'haver pogut tornar a entrenar, a jugar amb tota la normalitat, que al final s'agraeix molt que després de tant de temps parada i sense poder estar en normalitat, ara també al Mundial, dintre del que cap, amb molta normalitat, hem pogut jugar normal, o sigui que molt bé. Encara que, vaig perdre, vaig ser segon, però
vaig sortir molt content. I ara estic en el CAR i és una molt bona experiència. És dur, però és molt bona experiència.